Així em pariren i així estic. I com que em passen certes coses, així les cante, així les dic. Així em pariren i així estic. Sabeu que així sempre parlem de la resiliència que tenim els llauradors en qüestions d'adaptar-nos a les noves tecnologies, a les noves maneres de cultivar, però un exemple ben clar és el que vull mostrar-vos avui. Com passar de produir creïlles, melons i tomàquets a ser un referent, continuar sent un referent en el món de la tomaca, però adaptar-se a nous cultius, en aquest cas asiàtics, com pot ser l'albarxina xina, el pat choy o el bitter melon. De versos de fa Enric. Productes que així no se coneixien fins que la cooperativa del Perelló, que és la que anem a visitar avui, va veure que produint creïlles, tomàquets i melons, la rentabilitat no era la seva. Cante l'amor, cante els amants. Avui vos mostraré com descobriren ixos cultius, els portaren així al Perelló i, si m'acompanyeu, gràcies al suport de Caixa Popular, vos mostraré tot el que fan. Així que anem a conèixer la història de la cooperativa del Perelló. L'esperança de contraband. No sé tampoc si això són... Bueno, Pablo, bon dia, ja estem en la cooperativa del Perelló. Al final tenim així tomàquets i altres coses, però hem de recordar que, o per almenys jo recordo els primers anys quan venia a veure a Netjar així fa ja quasi 40 anys, desgraciadament, de la que tinc, que així se vivia antes de fer meló i tomacar, pràcticament. No se vivia de tot el que feu ara. La cooperativa del Perelló és una cooperativa d'hortalisses. D'hortalisses. Principalment ha sigut tota la vida tomàquet, molts de meló en campanya d'estiu i també quereguilles. I en hivern pràcticament, o sigui, feia una campanya de tomaca molt llarga. Sí, la campanya de tomaca antes era molt llarga, arribava fins a setembre, i se tornava a començar la campanya, plantacions en desembre, i tornàvem a començar la campanya. Pràcticament la terra descansava un parell de mesos i a partir d'ahir enganxar-ho. Descansaven 2 o 3 mesos i començàvem a tornar a enganxar en la tomaca i el que és el cultiu del meló i la creguilla. Però arriba un punt, un any, que per lo que siga ja comenceu a veure que la tomaca ja no donava tant de sí com antigament. Efectivament. Arriba un any que al final, no va ser un any, va ser una consecució de 10 anys, que la tomaca, òbviament, en hivern el rendiment per quilo i per metro no és igual que en estiu, i entra a jugar el factor Almeria, és a dir, una zona d'Espanya molt potent en tomaca, molt competitiu, i així no podíem aguantar aquesta competitivitat. I en aquella època encara, per almenys per lo que jo recorde, molta gent se dedicava a fer tomàquets o a fer melons, però no era la seva feina principal, sinó que treballava en un altre puesto. Recordo el cas de Tavio, que era gasolinero i després en estiu feia el melonar i això. Així molts socis ha sigut la seva feina principal, però altres socis no. Al final la cooperativa del poble, aleshores, molta gent, la veritat, tenia el seu ofici normal i després era plante melons en estiu o plante quereguille o jo faig una collita de tomacar. Doncs cada un, en base a la seva professió, després podia jugar en plantar per la cooperativa. I això arriba un moment que canvia perquè podeu veure que hi ha altres alternatives a cultivar el que s'havia fet sempre per així. Un poc de dir o canviem o la cooperativa al final arribarà un moment que desapareixerà. Exacte, va ser uns anys consecutius que no se guanyaven diners. No se guanyaven diners perquè, òbviament, va ser uns anys també que l'agricultura en l'Almeria va créixer molt, se perdé la competitivitat en la tomaca, en el meló també, i no era sostenible. El llaurador que fins ara havia pogut viure del camp, així en el Perelló, començava a no poder viure del camp. Parlem que del Perelló és una zona turística, això ho sabem tots, així ve molta gent a passar l'estiu, i l'alternativa pràcticament és o tindre un bar o una fruteria o una verduleria en el poble o treballar en el camp. A part que València està a mitja hora, però... Pensem que la cooperativa durant molts anys ha sigut el motor econòmic del poble del Perelló. Les famílies vivien de l'agricultura. A més, era tota una unitat familiar. Ja no és com ara. Antes, jo, mon pare, ma mare, mon tio, ma tia, jo anàvem tots al camp, com a unitat familiar. Sí, el que anava al melonar, els melons escollien els fills. Exacte, al final s'ajudaven tots.
Entonces va ser uns anys molt durs per a l'agricultura del Perelló. El llaurador començava a no poder viure del camp. La cooperativa tenia que prendre una mida, o canvia, o fem algo, o plantem altres cultius, o així no anem a poder sobreviure. I quins cultius ixos que foren els que vos van fer aquest clic per a que de repente la cooperativa, o per lo que conegut els 2 anys, de la cooperativa ser por lo que estava ahí a convertir-se en un referent a nivell valencià? Ahí va ser la sort bueno, alguns llauradors, la junta rectora que n'hi havia, apostar per una opció que se plantejava, que era el que són les verdures orientals. I això va ser en 1990. I gràcies durant 2 o 3 anys, començar a fer unes proves en aquests cultius, se va veure que aquesta zona del Perelló és una zona molt similar a una part d'Àsia, del sud asiàtic, i les verdures així se feien molt bé i a poc va ser el cultiu que ha substituït pràcticament aquesta producció de fruita i hortalissa, de melons, pereguilles i tomàquets que feien tan forta. Així i tot, vosaltres continueu tinguent una marca de tomàquets del Perelló, una marca reconeguda que podem trobar inclús en els supermercats i la gent d'ací l'aprecia molt, però no ho acaba de substituir del tot el que fèieu així. Heu aconseguit donar-li un valor afegit a aquesta tomaca que ja no ve d'Almeria, sinó que la feu així i a la mar. Estratègicament el que s'ha pensat és este és el nostre producte històric, estrella, que durant molts anys ens avala com a una cooperativa que fem una bona qualitat i apostem per producte de quilòmetre zero. Esta tomaca no s'envia a ningú puesto de fora de la Comunitat Valenciana. Pràcticament és per consum des que vivim, consumir així en la zona de Llevant, en el Perelló, en la Comunitat Valenciana, perquè apostem per oferir aquest producte. I a més és una bona manera d'oferir-lo, s'ha de mitjar una tomaca fresca, perquè si no tens que anar-te'n a Madrid o a Barcelona o a Bilbao, s'ha d'estar collit avui i demà pràcticament ho pots mitjar en qualsevol supermercat al que li serviu vosaltres. I clar, apostar per això, però diversificar l'altre, ha aconseguit que molta gent del Perelló, molts dels llauradors que antigament tenien 2 faenes o això, se professionalitzen i puguen viure directament dels seus cultius. Exacte. La part de la verdura oriental, al final, estratègicament, és el que rentabilitza el llaurador i la cooperativa, podríem dir. Això permeteix, i també ha obligat un poc a que el llaurador se professionalitzi, perquè això ens ha canviat el model de fer cooperativa i de fer agricultura, perquè així tot va baix una programació. Ni el soci decideix el que planta ni quan planta, ho decideix la cooperativa. I això obliga que el llaurador s'esforça més per innovar i per professionalitzar-se. I en canvi, dit això, la tomaca, sí, la mantenim com a producte autòcton d'ací nostre. Al tindre aquesta línia de comercialització, al final fem creïlles, tots les plantem el mateix dia, les collim, les almacenem ahí i anem venent-les. Sinó que vosaltres teniu una persona, o 2 o les que siga, que s'encarreguen de programar, o el soci ve i te diu, mira, jo tinc 2 túnels, 3, 400 metres, 500, i vosaltres mateixos sou els que li digueu, tal dia planta, perquè així més o menys arribarem a tal dia i tenim una programació. Exacte. La cooperativa el que fa és, hi ha un treball d'estudiar realment les previsions de venda junt a tots els clients i en funció d'això i la terra que tenim de socis, nosaltres sembrem o parem terra o la descansem o fem el que considerem per aconseguir que el soci tingui la màxima rentabilitat econòmica. Però al final no és com molta gent fa, o inclús és que tenim taronja de dir pues ja taronja m'agrada, la plante i ja veurem aquí la venc, sinó que teniu la mateixa persona que vos compra és la que vos diu pues anem a fer una programació de vull dir tants quilos a la setmana durant tots aquests mesos i vosaltres a partir d'ahir programeu les plantacions. Exacte, jo penso que podríem dir que penso que és l'èxit de la cooperativa. I el soci, i sí va haver un pas molt important, que és que el soci canviar la mentalitat de dir és que jo no puc plantar el que jo pense o el que jo vull. Perquè si tots plantem el mateix, després, òbviament, a l'hora de vendre-ho és més complicat, i més en productes perecederos. I aquest canvi que costa molt, però que s'ha aconseguit així en la cooperativa del Perelló, que els socis hagin canviat aquesta forma de pensar, ells tenen assumit que ells no planten el que volen, ni quan volen, que és la cooperativa, i la cooperativa ho fa per treure la millor rentabilitat per ells. Exacte, i a més això va vindre
després d'un canvi de junta per aquella època, de que va entrar molta gent jove en mentalitats molt més obertes i molt diferents a lo que havia hagut sempre. Exacte. Allí se suma un poc la necessitat de sí o sí d'unir-se i canviar, perquè si no no anaven a poder continuar com a cooperativa, i l'altra, òbviament, juntes joves que han volgut promoure aquest canvi dins de la cooperativa. I ens centrem ara un poquet en la tomaca, que com estem en estiu, el producte estrella, i a lo que tot el món ve al Perelló quasi sempre aposta per comprar les tomaques. Quin tipus de varietats feu vosaltres així? Perquè m'imagino que en tindreu diverses per poder diversificar també un poc. Nosaltres tenim així 3 tomàquets de sabor, que diguem, que és la tomaca valenciana, el Perelló, la tomaca rosa, que podem veure així, que al final és una tomaca que tinc que dir que cada dia se ven més. Esta és la que se diu la rosa d'Altea o no? Sí, esta és la rosa d'Altea. Aquesta varietat. És una tomaca que al final cada dia pareix ser que se ven molt més, inclús diria que la valenciana. Després també tenim la tomaca Raf, que és una tomaca més achatadeta, més dura. A mi jo diria que de totes les, com s'ha provat totes ja, jo diria que la que menys m'acaba de fer és esta. La Raf. És la que, no sé per què, així en la zona en la que vivim, és la que menys. La que menys. Hi ha gent que busca Raf, però és la que menys. En compte que agarres qualsevol tomaca d'estes, la trosseges i li fiques un poquet d'oli i sal i ja has sopat. Exacte. Després és veritat que també tenim la tomaca redona, que no és una tomaca d'ensalada, una tomaca més dura, que molta gent la busca. Al final hi ha que diversificar un poquet. I després tenim, nosaltres tenim també la cherry bombó, que és esta que és molt, molt dolça. I per últim tenim la pera, que també podríem dir que és un... I del sortir comercial de tomàquets, la Raf, la redona i la pera són bàsics de la tomaca, que les demanda la gent, però la valenciana, la rosa i la cherry podríem dir que són les que tenen un sabor... I al final la majoria són varietats autòctones. M'imagino que aquesta llavors se la fareu vosaltres. Sí, la tomaca valenciana, nosaltres tenim una llavor nostra així, però també tenim una llavor comercial, que anem cultivant les dues, per no perdre la nostra i per tindre una llavor comercial, que genèticament tenim que dir que a dia d'avui en el camp hi ha moltes malalties, cada volta hi ha més problemes. Desgraciadament. I seguint en la nostra, veiem que és molt complicat mantenir aquesta llavor sense tindre problemes. Problemes, produccions també seran més baixetes. Molt baixetes, però volem mantenir-la. La rosa d'Altea, que és una llavor que sí que nosaltres la reproduïm així, i després la cherry bombó, que és una llavor comercial. És comercial també. I ara que parles d'enfermetats i plagues, en això també heu innovat molt dins dels hivernacles, perquè sí que és veritat que respecte als que tenim tarongers o altre tipus de cultius, heu un poc d'avantatge al cultivar en una àrea més tancat. Podeu utilitzar altre tipus de maneres per a combatir les plagues que nosaltres no. Ja té la seva part positiva i negativa, és a dir, dins d'un hivernacle, a nivell de fitosanitaris estem un poc més restringits, perquè al fer un ús del fitosanitari de l'hivernacle hi ha més restricció, però òbviament el tema del control biològic és més fàcil, diria. Hi ha gent que no, hi ha gent que opina diferent, però jo penso que dins d'un hivernacle el control biològic que fem així, en concret per la tomaca, se controla molt bé i dins de les dificultats que hi ha, quan la plaga és molt intensa és complicat, però podem contindre la plaga. De fet, me'n recordo quan vaig estar entrevistant a un xic de Carlet, parlant del caqui, diu jo espero el dia que l'únic que tinc que anar a fer als camps és anar a ficar bitxets i a controlar que n'hi ha prou per a substituir al final tot allò que fem en fitosanitaris en control biològic. Això jo crec que algun dia arribarà i no és el present immediat, però jo crec que sí que és el futur, perquè al final nosaltres som els primers que volem utilitzar cada volta menys. Està sent complicat en els llauradors perquè, òbviament, molta gent, tenim gent jove, gent més major, la gent més major és més reàcia, també ho veu, és un canvi que veu més complicat, veure els bitxos, els que n'hi ha, els que no n'hi ha, si tinc que soltar-ne més. Això ho veuen un poc més complicat, però bueno, a poc van confiant en el sistema. Sí, jo he de dir que farà un parell d'anys vaig gastar, per al control de la mosca blanca en caquis, vaig gastar un sobreig que se ficava el Switchkey o alguna cosa així no se diu, i va ser molt
M'he donat compte, no sé si va ser casualitat o no, però justament en eixe mes i mig no vaig tindre plaga. Després, quan s'acaba en teoria el plaç d'afecció, sí que va començar a neure mosca blanca. No sé si va ser conseqüència d'una o l'altra, ara, els anys següents sempre arriba tard a ficar-los i quan ha volgut donar-me compte ja havia arribat tard, però sí que és una cosa que m'agradaria implementar més de continuo, perquè crec que al final és l'únic que anem a poder fer. Avui en dia és molt complicat perquè cada volta tenim menys matèries actives per treballar. I això, entonces, després de les tomaques, a part de les tomaques, ara en estiu també esteu fent altres coses. Sí. Bueno, la cooperativa ara ja en tema de verdura oriental fem producció tot l'any i sí que és veritat que dins de lo que fem de verdura oriental sí que hem aconseguit derivar un cultiu de la part oriental que ja hem introduït en el mercat, considerem nostre d'ací, que és el que diguem que és l'arbarxina, com nosaltres diguem xina, bueno, diguem xina oriental, perquè és una varietat que se consumeix molt en el món oriental. Nosaltres durant tots aquests anys l'hem venut molt en Anglaterra, en Holanda, en Alemanya, però ja fa molts anys estem venent així en la tenda de la cooperativa, funciona molt bé i bueno, enguany hem decidit ja vendre-la i d'altres supermercats de la Comunitat Valenciana. I és una albarxina que no té res a veure les d'ací o és diferent? Bueno, perquè jo recordo que Pablito l'any passat me'n va donar una o dos i no, el que passa que no recordo ja si... És una albarxina més fina, més tendra, és molt més tendra que la que així antes també se cultivava. Si se cultivava antes l'albarxina, la ratllà i la normal, i per això els llauradors d'ací saben fer molt bé esta albarxina també. Esta té l'avantatge que és més terna, és molt més fineta, no té llavor pràcticament i la pell és comestible. Entonces al final és adaptar un cultiu que venia de fora però fer-lo així. Però fem-lo així i és un tipus més d'albarxina al mercat. Sí, un tipus més d'albarxina. I quines altres hortalisses feu en estiu? En estiu, estarà més complicat. En estiu, dins del món oriental també fem pimentó picant, fem uns xilis picants, fem un tipus, el que era carabasseta, però també al ser més especialistes en oriental és una carabasseta també xina. Fem batxoques xines, que són 1 metre de llargues. Són això que són redonetes, en comptes de ser... I bueno, després, principalment això, després tenim llauradors que també ja a nivell més particular, però que ho porten a la cooperativa, continuen fent encara melons i encara quereguilles. I això també, si no és una quantitat molt gran, si en la mateixa botiga de la cooperativa podeu defendre. És algo que ve bé perquè en la botiga de la cooperativa nostra tots els productes es defenen molt bé. Sí, de fet, ara passaré després perquè tinc ganes de... Se me l'acaba de querelles, m'ha recordat que tinc que comprar-ne, d'aprofitar que estem així, les farem. I després, això és en estiu, i una volta s'acaba l'estiu, perquè a l'estiu donant-me compte que la majoria de productes que feu són molt pareguts als que n'hi ha així, però en altra varietat, al final és diferent. Doncs m'imagino que de cara a l'estiu, a l'hivern, ja anireu preparant per a fer coses de fulla i... Exacte, en agost comencem les plantacions de lo que diguem verdura de fulla, que és tipus el pak choi, que ja les primeres recol·leccions són en setembre. Primera setmana de setembre, segon, comencem les recol·leccions. I les últimes les estem fent ara. Allargueu la campanya pràcticament quasi tot l'any. Tot l'any. 10 mesos... Soles parem agost. Pareu agost. I clar, m'imagino que des que arriba el mes d'agost fins ja el mes de febrer pràcticament anireu collint, plantant sense parar. Exacte. L'avantatge que tenim al fer de la cooperativa aquesta programació de cultiu és que des de la cooperativa la primera setmana de junio ja hi ha parcel·les que se van parant per poder fer la solarització, que diguem així, de forma natural, però aquestes parcel·les que ja se paren en juny són les que en agost comencen. La solarització és quan fiqueu els plàstics, antes se tirava el vapor més famós, per desinfectar el sòl. Exacte. I ara fiqueu un plàstic per agarrar temperatura i ja soles... Ara el que fa és, se tira fem en el camp, se passa a retobato, se colga el mateix dia, perquè tenim les restriccions, les normatives, se li fica un plàstic de forma immediata i ja se deixa 30-35 dies com a mínim perquè de forma natural el que és la terra se renova, se neteja, tots els hongos se maten i
se torna a sanar. Tot el que antigament se feia en material, però avui en dia se fa més natural Exacte. i el plàstic pues, se recicla i se torna a gastar més avant. I després, o sigui, el que més feu és verdura de fulla en hivern i en estiu tot això. Sí, sí. I això ha donat peu també perquè per els últims contactes que hem tingut els últims anys, sobretot després de fer més relació amb Pablito, que feia molt de temps que no en tenia tanta, que s'instal·la també, que comença a vindre gent jove que vulgui fer un relleu generacional. Això és molt important també per a la cooperativa. Sí, jo crec que la gent del poble veu així que, pues, bueno, que un llaurador pot viure. I això motiva que la gent jove del Perelló s'incorpore com a llaurador, i això també per a la cooperativa és molt bo perquè en l'agricultura és molt complicat. I tant. I la cooperativa, si no tingués aquest relleu, d'ací pocs anys desapareixeria, perquè, òbviament, i al final això també va en funció del volum. Si no tens una capacitat productiva mitjanament gran, òbviament la logística tens més costos. Sí, perquè a més el hàndicap de no poder mecanitzar conforme podries mecanitzar una plantació gran, tens que clavar dins d'un túnel, dins d'un hivernacle, i és molt més difícil clavar màquines recol·lectores, per exemple, que en altres llocs. Aquí tot és manual. Tot se fa manual. Tot és manual perquè són parcel·les molt xicotiues. Si comparem en Almeria, que també estan començant a fer alguna cosa ja de verdura oriental, fan plantacions de mínim 2.000, 3.000 metres i així fem parcel·les de 400 metres. Que 2.000, 3.000 metres a uno que li parles d'un cultiu com el taronger o el cereal li pareixerà també molt poquet, però per l'hortalissa és molt. L'hortalissa és molt. Estem parlant de 2.000, 3.000 metres, són 2,5 o 3 fanecaes de per ahir, i això és molt de terreno per fer-ho. Clar, hi ha socios que tenen 12 fanecaes, no tenen més. Clar, 12 fanecaes, però en túnels de mitja fanecada. Exacte. I clar, és el que parlem sempre del minifundisme, però bueno, al final també és la idiosincràsia que li dona a aquest cultiu. I té la part bona que al final, si un soci tinguera 3.000 metres i tinguera que anar demà a collir els 3.000 metres, necessita 12 persones. Si té una parcel·la de 500, pot anar en 3 i demà té faena, després demà té una altra parcel·la i així la cooperativa tenim verdura fresca tots els dies. Tots els dies. I també una cosa que m'ha donat compte quan hem entrat, sobretot, és la quantitat de gent que n'hi ha per així rodant en les fèmines amunt i avall, encaixant, treballant. També és una alternativa a tot el que és el Perelló en el seu dia, que era treballar en l'hostaleria o poc més. Dones una altra funció, o sigui, la cooperativa li dona una altra eixida a la gent del poble que vol treballar en el poble. Efectivament. Així, nosaltres com a responsabilitat social sempre volem que la gent que treballa així siga del poble. Som una mitja de 50 empleats a l'any. En hivern tenim moments de 35-38 i després en època estival arribem a estar 60-65. Parlant només de lo que és el... Indirectament arribem entre socis i treballadors de camp 250 o 300. Vaja, en un poble que n'hi ha 600-700 habitants n'hi havien antes, ara estaran un poc més, però pràcticament que tot el poble podria treballar directe o indirectament si volguera l'agricultura. És una cosa que a l'hora de mantenir la població en el territori és una cosa molt important. Per tota aquella gent que diu que les cooperatives no serveixen per res i que és un model obsolet i tot això, tenim un exemple molt clar de que adaptant-se a les noves necessitats de la societat han pogut tirar endavant. Sí, perquè gràcies a això també el poble del Perelló, per exemple, en l'escola, ja hi ha persones que han vingut de fora, que s'han quedat, han escolaritzat els fills i fan vida en el Perelló. Si no recorde mal, així a l'escola en tenia hasta 10 o 12 anys i en 10 o 12 anys en venien tots a Sueca. Exacte, en aquella època, no n'hi havia ni l'ESO. Ni centre de salut, ni... Claro. I ara ja n'hi ha escoles noves, hi ha un centre de salut més i a més hi ha xiquets en el poble que també dona per molt. És molt important. I bé, jo crec que més o menys a grandes rasgos el que estàvem parlant està pràcticament tot. Important també com esteu lluitant contra el tema de la falta de personal, perquè clar, al final si estem parlant d'alrededor de 300 o 350 persones tots els dies o quasi tots els dies de l'any, és complicat també mantenir plantilles. Jo penso que el relleu generacional i la falta de personal de mà d'obra en el camp són els dos principals problemes. La mà d'obra està sent molt complicat
per lo que parlàvem, el fet de que així en la cooperativa n'hi hagi faena els 12 mesos de l'any, que el llaurador tinga cultiu els 12 mesos de l'any, dona peu a que la gent ve a treballar i no fa campanya, sinó que Claro, la campanya és tot l'any. és tot l'any. Això a la gent de fora els agrada, però així ni tot és molt complicat. És una zona turística, el lloguer és elevadíssim, doncs està sent un hàndicap molt gran a l'hora de trobar feina. De fet, comença a ser un obstacle perquè els llauradors puguen continuar creixent. Ampliar. Perquè terreny n'hi ha, perquè n'hi ha molt de terreny abandonat, condicions n'hi ha i demanda n'hi ha, falta poder trobar Personal. peixe personal i sobretot el hàndicap també que estàvem parlant de que al ser una zona turística així els alquilers deuen d'estar Clar. pels núvols i Així són els propis llauradors els que ja faciliten la vivenda al treballador. la llaurar mateixa, clar, al final són gent del Perelló que durant tota la vida, pues, segurament, si han heretat algun pis o han pogut comprar un altre, ja es proporcionen als treballadors que venen de fora Allotjament. i allotjament per a poder tindre menys problemes. Pues, és molt important. Pues bé, ara ens anirem a que la nostra amiga Marina ens conte què tenim que mitjar al mes de juliol, perquè la gent va un poquet perduda en el que és de temporada o no, i així una sorpresa molt agradable i al final és una entrevista que tenia ganes de vindre a fer perquè Moltes gràcies. ja vingué el dia del primer tall de la tomaca, de la subhasta, que tot n'hi ha que contar-ho. Les primeres tomaques que se cullen així se subhasten sempre a una acció benèfica. Enguany ha sigut a l'associació d'Apasu, si em feia la memòria. Cada any se fa d'una manera diferent i al final, per lo que parlem, les cooperatives estan ahí, són un bé social per al poble i per a tot el que es rodeja. Tenim que continuar lluitant per a que funcionen, perquè jo sempre ho he dit, que encara que també venga pel meu compte, tinc part de la meva explotació en la cooperativa i crec que és l'únic futur per a la gent que no som gent de molts diners ni de moltes explotacions grans i és l'únic futur que té el llaurador, encara que n'hi hagi molts detractors, però el que han de fer és implicar-nos els joves en elles i fer que tenim exemples que han funcionat i fer que canvien. I ara, moltes gràcies per rebre l'atenció. Sé que sempre estàs així, ves sempre a la campanya ocupat, però bueno, intentarem seguir donant veu. Gràcies també a tu per vindre a la cooperativa, gent com tu que divulgueu el que és l'agricultura i defenseu un poc i doneu visió a la gent de lo que fem, que al final nosaltres el dia a dia no ens ho permetim fer i gràcies a gent com tu podem un poc... Quadrar també m'ho permetís poc, però bueno, al final traguem temps on faci falta perquè crec que és important també que la gent, que la societat conega tota la feina que es fa tant en el camp com en les cooperatives i com en tots els àmbits que poden donar-los de menjar i fer uns productes tan bons que això no es troba en qualsevol lloc. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pablo. I bueno, com sabeu, moltes voltes en estiu és quan més feina tenim els llauradors i per qüestions d'agenda no hem pogut quadrar en les dues convidades, tant com Marina com en Maria. Així que en aquest capítol no n'hi haurà ni rebost ni cuina, però prometem que d'ací 15 dies tornarem a publicar. Segurament anirem a visitar una zona rural recuperant un ofici que a poc va perdent-se, però encara es manté. Vos deixo la incògnita ahir, però d'ací 15 dies tindreu un pròxim capítol de Llaurant Futur en totes les seues seccions i res, demano-vos disculpes, però anem a continuar. Vinga, fins a la pròxima.